Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, també, doncs, donar les gràcies a la Societat Catalana d'Economia, que per dues raons o per més d'altres, però bàsicament per dues. La primera, per la seva col·laboració amb la coedició d'aquest llibre. Aquest és un llibre que està coeditat per la Universitat de Barcelona i la Societat Catalana d'Economia i, de fet, forma part del que estem intentant sigui, no és el principi d'una llarga amistat, perquè el principi va ser l'exposició de les tesis en català, però que és la segona etapa del principi d'una llarga amistat, que esperem que hi hagi una major col·laboració entre doncs, la Facultat d'Economia i Empresa i la Societat Catalana d'Economia. Ja que dic això, també voldria dir que en realitat jo estic aquí com a editora del llibre. Jo crec que més que editora del llibre he estat una mica l'animadora cultural dels actes del centenari, però és cert que he editat el llibre, però també en representació de la degana, que havia de ser aquí, en lloc meu, avui, i m'ha escrit aquesta tarda dient doncs, que tenia un imprevist i no ha pogut venir, per tant també vull donar l'agraïment en nom de la Facultat d'Economia i Empresa perquè la societat, a la Societat Catalana d'Economia per haver organitzat aquest acte. Volia agrair també molt especialment al senyor Antoni Montserrat, que és l'actual secretari de la Societat Catalana d'Economia, que ha estat el nostre interlocutor en tot aquest procés d'aquests darrers mesos i, per tant, doncs, qui ha dut també el pes d'aquest procés. Dit això, no m'entretindré molt perquè l'important és explicar sobre la figura del Víctor Pío Brugada, però sí que voldria explicar dos o tres cosetes. La primera és que aquest centenari, que és el centenari de la creació de la primera càtedra de Política Econòmica, és una iniciativa que hem fet conjuntament professors de la Universitat de València, perquè ells no tenen departament de política econòmica com encara tenim nosaltres a la Universitat de Barcelona, per poc temps he de dir, però tenim departament de política econòmica, i que ho hem fet també amb la col·laboració del Departament d'Història Econòmica i Institucions Econòmiques de la Facultat de Barcelona, amb la Societat Catalana d'Economia, i que a més ha estat recolzada ara mateix per 9 universitats d'arreu de l'Estat. Per tant, hem iniciat uns actes aquí a Barcelona que tenen aquest llibre, una presentació que vam fer a la Facultat d'Economia i Empresa, i aquesta que és la torna que la fem a la Societat Catalana d'Economia, i esperem doncs, un any, no sé si qual feriantes, però anar fent per tot el territori de l'Estat doncs, presentant la política. De fet, aquí presentem més que un llibre, que el llibre és un llibret, el que presentem és un personatge i la figura d'una persona que no coneixíem. De fet, la gent de política econòmica, ho hem estat preguntant, no hem trobat ningú que abans sapigués qui era el Víctor Pío Brugada. Per tant, aquí l'Antonio Sánchez, el doctor Sánchez Andrés, és el descobridor de la figura de Víctor Pío Brugada, i que el Víctor Pío Brugada, com ara ell ho explicarà, era un barceloní. De fet, aquesta tarda, i aquí faig un parèntesis perquè no estava en el guion, però hem estat fent una peregrinació per la Baixada de Santa Eulàlia. Va néixer al carrer de la Baixada de Santa Eulàlia número 1. Hem anat a visitar la casa està amb obres, hem parlat amb els de la botiga de davant, els de la botiga de davant ens han enviat a una altra botiga i finalment pensem que potser tindríem una pista per contactar amb la família del Víctor Pío Brugada, però això ha estat aquesta tarda, veurem com acaba, ja ho explicarem. Era un barceloní, però que va crear la primera càtedra a l'Escola de Comerç de Madrid i va ser el 1915. Per tant, ara és el centenari. Aquesta troballa, doncs, jo penso que és molt oportuna, primer, perquè l'ha trobat a temps, perquè l'arribem a trobar el 2016 i ja no podem fer el centenari, o sigui que la vam trobar just l'any que tocava, perquè si no ens quedàvem sense centenari. Però, sobretot, jo crec que és molt oportuna per una cosa que justament ara estàvem parlant d'entrada amb el doctor Janés Solà, perquè forma part d'algú que va més enllà del que és la figura del Pío Brugada, que és intentar recuperar la política política de la política econòmica, que és una cosa que jo, en aquest cas, dec al que jo he après a la facultat, als textos també del Janés Solà, i que crec que és molt oportú, que és algo que ho hem oblidat a les facultats i que ho hem oblidat a la política a la política econòmica, que no sé si sí que és política, però no, almenys no diu que és política, que és el que hauria de dir, no? I, per tant, penso que és una mica el petit esforç que estem intentant fer de recuperar aquesta part més política del que és la política econòmica. I amb això doncs, acabo i deixo la paraula al doctor Sánchez Andrés perquè ens expliqui qui era el Víctor Pío Brugada. Gràcies. Bé, en primer lloc, gràcies a la Societat Catalana d'Economia per haver-me convidat a donar esta conferència i coordinar-se en el Departament de Política Econòmica de la Universitat de Barcelona per a la celebració del centenari de la política econòmica en Espanya. Donat això, una matisació sobre la meua especialització.
Este és el primer treball que jo he fet al respecte sobre... No té res que veure amb la meva especialització, perquè jo, tal com s'ha posat de manifest, la meva especialització és sobre economies planificades, sobre política econòmica en contextos un poc especials des del punt de vista d'ASI. La tesi doctoral, efectivament, era sobre el plan de mercado, era un anàlisi de la reforma de Gorbachev, directament, no tenia. Ahí apareix com a director en Tomàs Carpi, que està en la Universitat Catedràtica, en la Universitat de València, però no apareix una persona que no va aparèixer, que va ser director, no apareix formalment, però sí que va ser un director real, és el doctor Bastida, així present, i gràcies al seu esforç me va conduir i me va ajudar molt, i que jo tinc que agrair, que ara puc estar així gràcies en gran mesura a tots els seus esforços i els esforços dels seus col·laboradors entorn al GATE, que posava, ha sigut anunciat d'ahir, que era tot un grup d'investigadors que estaven treballant la qüestió de polítiques econòmiques en condicions distintes a les que havien així. En sistemes comparats, en aquell moment era el que normalment seria. Jo era un hereu d'aquella part. Després me vaig orientar molt a la part de la Unió Soviètica i de Rússia, en gran mesura estimulat pel professor Bastida, al qual jo li agraeix profundament, i continue en aquesta línia després de, no sé, 25 anys treballant al respecte. Deixant aquest element de costat, vaig a centrar-me en el tema este. El tema este és que, efectivament, contaré un poquet de l'origen en el llibre. N'hi ha exemples per ací. De tota manera, ha hagut un gran esforç per part del Departament de Política Econòmica per aconseguir que se poguera trobar en online. Se pot trobar en online, per tant, aquell que no tinga el llibre o que no vulgui llegir en paper i siga més modern i vulgui llegir en versió electrònica, pot llegir-lo en versió electrònica sense cap problema, perquè està en versió online. Ahí la qüestió, la gènesi d'aquest treball apareix en que jo, que estic en el Departament d'Economia Aplicada, Unitat Docent de Política Econòmica, que jo no m'oblide mai i que a mi m'han ensenyat, no tenia que oblidar-lo. Vas tractar de començar a reconstituir un poc què és el que passava en la qüestió de la política econòmica, que pareixia des de fa anys com un poc estancada, com a mínim en manuals i la perspectiva, hi havia una espècie d'empobriment o com a mínim en part de la política econòmica. Vas fer un treball sobre els manuals de política econòmica i buscant vas fer un treball que vas presentar en les jornades de política econòmica de fa un parell d'anys, de dos anys, me pareix, de tres. I a partir d'ahir, el que passa és que em vas quedar intrigat en què passava, perquè pareixia que tot s'extingia en la guerra, però pareixia que existia la política econòmica abans de la guerra. I clar, vas tractar d'anar rascant i rascant, i finalment em vas topetar que apareixia una persona que seria Víctor Brugada, que no se sabia a sant de què apareixia per ell, i que jo parlant amb la gent ningú no el coneixia. Era una de les coses interessants, i no... I aquest treball té la seva gènesi, primer en aquest treball sobre manuals, que ha quedat com una ponència, com a mínim per ara, de presentar en un congrés, i que després ara s'ha anat recuperant a tractar de reconstituir part de la història, com a mínim, de la política econòmica en Espanya, que a vegades ha quedat com a marginal en uns estudis d'economia aplicada, i donar-te una sensació de que se torna a recuperar aquella idea de principi del segle XX, que la política econòmica no era gran molt interessant, perquè com que en definitiva era política i no era ciència, sinó una pràctica de polítics, en aquest cas no tenia sentit com a ciència. Era una idea de les que apareixien a principi del segle XX i que dona la sensació que com si se recupera en l'actualitat o els últims 20 anys s'ha anat recuperant un poc aquest tipus d'idea d'una manera un poc paradoxal. En aquest context és en el que jo me vaig topetar la figura inesperada de Víctor Brugada. Qui va ser aquest senyor, Víctor Brugada? Ahí tenim. Ahí apareix una foto, la foto del senyor este. Me la varen passar en març, d'una manera, no sé si... Ahí mira la persona, ahí està Núria, gentilesa.
de que després d'any i mig lluitant per aconseguir pensar qui era havia aconseguit fins i tot després de molt de lluitar saber on havia mort, va ser una cosa molt, és una, un tipus de treball absolutament distint, és un gran logro esta foto d'esta persona. I qui era esta persona? Pues esta persona pues va néixer el 24 de juny del 1865, que va ser a Barcelona. Tal com ha comentat, la professora Mañé va néixer així al centre de Barcelona, en una casa gran, que era inesperada, després va anar-te a buscar-la, a veure com... Sí, però estan obres, ara és difícil. Bé, però va néixer ahí, va estudiar dret, son pare era un advocat i després, com a mínim, tenia cinc germans i dos germanes. I la major part d'ells varen passar per estudis superiors. És a dir, que en gran mesura procedia d'una família com a mínim acomodada de Barcelona. Va concloure els seus estudis i finalment va acabar en l'any 88 quan va llegir una tesi doctoral sobre la hipoteca marítima. A partir d'ahí, el que passa és que va tractar de buscar-se una eixida professional i on va trobar la eixida professional va ser no en Barcelona, que va abandonar i pràcticament definitivament, però no pel seu intents de tornar, que va venir a aparèixer després, sinó que pues, va trobar un lloc en una càtedra de dret mercantil, però en l'Escola Superior de Comerç. En aquest cas, la va ocupar, posteriorment, a més, va tractar de promocionar-se. Jo no l'he posat ahí, però ja a finals de en l'any 1898 i en el 1900 va arribar a ser fins i tot diputat. Curiosament, diputat pel Partit Liberal, una vegada per Còrdoba i l'altra per un poble de Còrdoba i una altra per un poble de Pontevedra, que em pareix que era la tècnica que se gastava abans. Ara també se gasta. Ara també se gasta la tècnica del paracaigudista que diguem en València. El paracaigudista. Va aparèixer este tipus i però de tota manera en aquest període va començar a fer tantejos d'establir-se en Madrid, però anava buscant eixides per a tractar abans d'aquest moment en gran mesura va tractar de fer eixides, va buscar eixides per a tornar a Barcelona. Però el problema és que no va aconseguir-lo. De fet, l'únic que va aconseguir, no l'únic, sinó una cosa important, en 1895 va guanyar una càtedra d'Economia Política, Estadística i Hisenda Pública en la Universitat de València, que no la va ocupar i que el segon la va ocupar. El que passa és que l'avantatge que jo pensé que puc interpretar que va passar és que, com que ell estava en l'Escola de Comerç, me dona la sensació que el nivell era considerat com un nivell inferior, encara que era, en aquest moment ja era catedràtic en l'Escola de Comerç, i que d'aquesta manera el que passa és que agafava un poc l'estatus de professor catedràtic. El catedràtic era el que ensenyava una disciplina, ni més ni menys. És una visió un poc distinta posterior, la que havia. I la qüestió és que a partir d'aquest moment pensava que podria aconseguir de millor manera poder arribar a Barcelona, però la realitat és que no va ser d'aquesta manera. Se va quedar finalment instal·lant en Madrid i finalment pues, esa va ser la seva trajectòria professional. El que més destaca de tota, per la part que m'afecta, perquè va ser normalment se li pot conèixer o se li ha ressenyat molt el seu paper de director en l'Escola de Comerç, que va ocupar-la molt d'una manera temprana, que la va ocupar fins al moment de la seva jubilació en l'any 35. Quan ell tenia 70 anys. Als 70 anys la va deixar, però la part que més... I a vegades se li ha conegut i se li coneix a vegades per aquest tipus d'element, però no per un segon element que era més relevant cara al meu treball, i és que en 1915 se crea la primera càtedra de política econòmica i la va guanyar Víctor Brugada. I per estar la raó del centenari este de... Perquè fa 100 anys d'este event. Aquesta persona, a partir de guanyar la càtedra, va començar a fomentar els estudis de política econòmica. Ara comentaré després la ubicació de el que va tractar de fer ell. I no sols va fer el tractar de fer articles o va tractar
de fer algun tipus de publicació, sinó que a més va tractar de renovar, introduir renovacions dins de la pròpia forma d'ensenyament i en la qual la política econòmica va ser líder en aquell moment. En aquell moment la forma d'ensenyament era estrictament memorístic i se valorava les qüestions en funció de lo que tu deprenies el text i tenies que saber-lo. Ell va valorar d'una manera distinta, tractant d'utilitzar les noves tendències que va aparèixer en aquell moment, separant entre una espècie de lliçons magistrals i una sèrie de classes pràctiques que després tenien que fer estudis de casos. Bueno, lo que avui coneixem com teoria i pràctica, després de pegar la volta aquella, hem acabat allà. No, una qüestió curiosa, el sistema. Per altre costat, apareix la qüestió dels estudis de casos, que ell se va preocupar molt i va crear una estructura que va ser el Laboratori de Ciències Econòmiques, que estava orientada a estudis de política econòmica i que s'estudiaven els casos concrets de diverses polítiques que s'estaven aplicant en l'assignatura, una de les assignatures que era la política econòmica dels estats. I que en aquest cas els estudiants anaven acumulant fitxes, feien estudis i després els nous estudiants treballaven sobre els fitxes, sobre els estudis, sobre els nous manuals, etc. I s'anava fent en espiral aquest nou sistema que no tenia res a veure amb les formes d'ensenyament que tenia. És a dir, per tant, el cas del professor Brugada no sols va ser un revulsió a l'estudi de la política econòmica, sinó que va ser un ser renovador com a mínim en la forma de la docència i l'ensenyament en economia i aplicada a la política econòmica en el cas espanyol. En aquell moment se va dictar a més una cosa que va ser el butlletí, una espècie de xicotet llibre anuari, tipus anuari, una cosa similar a esta. Similar a esta, i en aquest cas tractava de fer una que aparegueren una sèrie de quines eren les activitats del laboratori i una sèrie d'articles que tractaven de donar-li solidesa als estudis de política econòmica. En ells apareix tot un llistat d'uns programes de política econòmica fets en els anys 20 i que a la llum d'ara igual n'hi ha coses que poden quedar obsoletes, però hi ha altres que en absolut queden obsoletes 100 anys després, pràcticament, lo qual crea certa incomoditat a vegades. Bé, la seva tasca va anar desenvolupant progressivament, però el problema ja és que en els anys 30 comencen a crear-se altres escoles de comerç i el problema que va ser és que se va quedar sense estudiants l'escola de comerç, en la qual se va quedar sense personal de suport, se va quedar, finalment, firmaven molts, apareixen molts col·laboradors i en l'últim número del butlletí només que figurava ahí, en un article extens sobre política econòmica internacional. Un número que està, del punt de vista, està molt bé. Se va jubilar en el 1935, quan tenia 70 anys, i després, posteriorment, hi ha un poc en la crisi de l'escola de comerç, l'inici de la guerra, se'n va anar a l'any següent, a Ávila, a un pareixer que vivia la seva germana i ell se va quedar vivint en ella fins al moment en què va morir en el 1937. Aquesta és un poc la història d'este senyor. Però, de tota manera, la part que més me va interessar no és la part biogràfica, que pot ser molt interessant, perquè podia no haver fet absolutament res, o podia la tasca administrativa de director de l'Escola de Comerç de Madrid. No, la part que més me va interessar és la seva aportació a la política econòmica i, per tant, vaig a tractar de mirar què és, no entrar en els programes concrets per a no adormir al personal. Tractaré de ser el lleugeret i, en tot cas, en el llibre, si els interessa, podran mirar-lo amb el deteniment. La qüestió és en quin context apareix la política econòmica i en quin context fa l'aportació el propi Brugada. Pues el naixement de la política econòmica pues apareix ahí en Alemanya, és on jo l'ubique, apareix en una sèrie de textos, he destacat alguns dels autors, en el treball està més desenvolupat. Apareix l'autor, el Rau, que en 1828 fa un treball sobre economia política i ahí fa una distinció clara i diu que n'hi ha una part que és de teoria, una part que és política econòmica i que té singularitat i té que estudiar-se a banda i una part de qüestió de finances. En certa mesura se podria identificar a la hisenda pública.
Este es el primer elemento. Este elemento después se va desenvolupando, aparecen algunos trabajos como el de Wagner, algunos de la escuela histórica austriaca, pero la parte más fuerte como política económica aparece ya en un par de compendios, el de Grunsel y el de Borg. El de Grunsel, este señor escribe un compendio, en son 5 libros, que se edita entre 1909 y 1910, y que es una introducción global, después es la economía agraria, economía industrial, economía del transporte y de comunicación, me parece que era, y de comercio exterior. Consistían en 5 libros de 150 páginas cada libro, que para aquella época pues una cosa que no estaba bien. Este es un libro que va a causar ser tipo de sensación porque dona una visión global, porque habían aparecido algunos estudios aislados, pero era el primer que tenía pretensión de donar una visión global. Junto a este va a aparecer un altre, que es el Borg. El de Borg es un libro, este es más módico, es un libro en 150 páginas y que da una visión global, y que tiene la peculiaridad de que en España se va a traducir de una manera 4 vegades. Se va a traducir, pero se va a reeditar 4 vegades. Yo iré de editar en labor. Y que en el 1927 me parece que es la primera edición en castellà. Y que dona una visión global de la política económica. Porque insistís que sobre política económica aparecía en algunos tipos de política, va a aparecer así, había un trabajo sobre política de competencia, que era una tesis doctoral defensada en la Universidad de Barcelona. O, por ejemplo, van a aparecer algún tipo de trabajo sobre política fiscal. Pero no que donaven una visión sobre la política económica en el seu conjunt. Después se van a comenzar a hacer una serie de trabajos. En ese momento aparece la guerra, después la política económica se insistís molt en Alemania, pero lo que pasa es que muchos de los trabajos se ubiquen a qué pasa en la guerra, economía de la guerra, política de recuperación de después de la guerra, etc. Se ha de destacar el caso de Weber, Adolf, que este señor... Pues usted, ahora está olvidado este señor, porque normalmente la gente no lo conéis, pero si parles la gente no lo conéis. Pero sí, este es un señor prou conegut y que va a hacer un libro en 1933 de economía política que estaba programado en 4 volúmenes, pero finalmente va a decidir que eran los dos primeros en economía política y los dos següents en numeración propia, unidos, política económica. En el cual tornaba a repetir una estructura sectorialista como la había fet Grunsel y en menor grau Borg. Pero con un repetís en la estructura sectorialista, porque los alemanes tienen una visión bastante de pretensión de ordenarse, de ordenarlo y tener otro cuadrado, parece que se ajusta a la segunda mentalidad. En definitiva, la política económica surgís en Alemania y tiene una concepción pro-sectorialista, pero que muchas veces es necesario clasificar para poder ordenar pasos más endavant. Paralelamente... Perdona que te interrumpa así. Però vull dir, amb el sentit de mesura, problemes, mesures, conseqüències d'aquestes mesures, organitzar la política econòmica sectorialista, en el sentit d'ordenar-la i no entrar a discutir moltes vegades si s'ha d'entrar, si quins són el tipus d'objectius, si són uns, si no són diversos, si tindrien que coordinar-se els objectius, si els instruments, no, sinó... política agrària, política manufacturera, com se deia abans, la política de transport i la política de comerç, que moltes vegades tenia la secció de comerç internacional. I en aquest cas l'organitzaven tot i després s'inclou ahí dins els diversos aspectes. Per exemple, en el de Grunsel, en cada política sempre hi ha política educativa dins. I en aquest cas, com se té que organitzar la política, però sempre l'estructura és sectorialista. Ells tenen aquest tipus de visió i una visió molt... molt intervencionista, perquè en definitiva és la visió que n'hi ha darrere d'una situació de desenvolupament tardío com apareix en el cas d'Alemanya. En el cas d'Itàlia apareix posteriorment, s'han de distingir, o els italians tenien una visió un poc distinta. En aquest cas s'ha de destacar la figura de Fontana Russo, que ell va fer un llibre sobre política econòmica internacional en una pequeña xicoteta d'aquestes introduccions de política econòmica general i que va servir com a referència. Posteriorment, ja en el 35 va fer un llibre de política econòmica corporativa. Bueno, el
Lo de corporativa venía porque el año 35 ya se puede intuir lo de la corporatividad, pero aún venía. Era el momento en que Mussolini estaba fuera y en ese caso aparecía toda una discusión. En definitiva, el libro del 35 lo que fa es incorpora lo mateix del libro del set y a partir de ahí le afechís unos trocets adicionales. El resultado no está muy cuadrado, pero donaba una visión un poquet més completa de la qüestió de la política econòmica des d'aquest punt de vista. S'ha d'anar a donar una visió més global de la política econòmica a les aportacions de Porri. Porri també va estar molt preocupat per la política econòmica internacional, ell té un llibre que es diu Curso de Política Econòmica Internacional, però el més interessant són les lliçons de política econòmica del 1924, que són uns cursos que ell donava i que van anar repetint durant diversos anys. El que passa és que aquesta persona va morir pronte i se va quedar tot en una sèrie de cursos i lliçons que després va ser difícilment localitzables. Pot ser que en aquest moment van aparèixer dos tipus d'aportacions interessants. L'aportació de Gini és el Gini que normalment no se coneix, el Gini de l'índex, que va fer un treball sobre política econòmica que la gent ningú no li fa referència, no li fa referència a ell, però que sí, que va fer una aportació sobre política econòmica. S'ha de dir que no és molt profunda, però com a mínim va fer una reflexió metodològica sobre la política econòmica. Més profunda va ser la del Vecchio. De 1926 va ser un moment important, aquests 20, perquè Porri, Gini i del Vecchio van fer les aportacions. La qüestió de tots aquests autors és que així que contrasten en la visió alemanya en què sí que n'hi ha un paper per part de l'Estat, és important, però subratllen més unes visions més financero-monetàries. Així com, i per tant, en gran mesura el que jo podria destacar és que darrere de la visió de política econòmica alemana n'hi ha una pretensió de més intervencionisme dins de l'economia, mentre que per part de la italiana la visió era en menor grau intervencionista i per aquesta raó se preocupava més per qüestions financero-monetàries i comercials. I després la qüestió d'estímul directe de la indústria o de la riquesa interna no era tan forta. De tota manera va aparèixer tota una literatura realment important i que jo pense que del set que surt allà. Aquesta visió d'un i l'altre contrasta en què passa en França i en Gran Bretanya. Pues en França i en Gran Bretanya el problema és que és absolutament distint. El primer l'autor, Laufenberger, este lo que pasa es que es francés de ascendencia alemana. Y en ese caso, el señor este tiene un libro que es muy interesante. El libro es sobre la intervención del Estado y durante todo el tiempo habla de intervención del Estado, pero en la vida habla de política económica. Que es curioso el tipo, no le reconoce res a la política económica, es la intenta, ¿no? Y resulta, pero reconeix un cert tipus d'intervenció, són intervencions de caràcter estructural moltes vegades, al final reconeix cert tipus d'impacte de caràcter conjuntural. Però, insistís, parla d'intervenció de l'Estat, però no parla de política econòmica. Jo anava buscant i no apareixia. Però això és curiós per el tipus de mentalitat que n'hi ha darrere. No vaig entrar en el cas, vaig entrar ràpidament en el cas de Mead, el de teoria i política, en el qual simplement la teoria, la política entesa com a política econòmica, en el seu cas una derivada, està derivat de la teoria econòmica. En el cas de Walker és una visió més crítica, Edward Walker, i encara que és crida este és australian, però té una visió anglosaxona, crítica en la teoria, indica que requereix contemplar les qüestions de política, però continua seguint la norma que apose en la part baixa. En definitiva, la política econòmica, o bé, des d'aquest punt de vista, no se li reconeix que té entitat com a disciplina, sinó que és una qüestió que fan els polítics i, per tant, no és ciència ni és res, sinó que és una activitat que fan per ahí. No, en cert tipus de casos és una aplicació de la teoria, és economia aplicada. És la visió, contrasta en aquest sentit, aquesta visió anglosaxona amb la visió, diguem, més continental,
continental desde el punto de vista del imperio austrohúngaro, Alemania y la visión italiana. Este es un poco el momento del nacimiento de la política económica. ¿Qué pasa mientras están en España? Pues en España he posado un llista de autores de esa época, de la época de que podía haber llegido o podía haber trabajado el propio Brugada, pero ahora quina es la visión que ahí era la herencia que ahí está sobre la que ahí se sustenta. Y ahí aparecen diversos tipos de autores: Piernas, Cancio, Espejo del 23 y el del 31. En el caso del 23, a la política económica, normalmente los libros son siempre de economía política, no de política económica. Economía política, los efectos es economía, podríamos entender. Y en ese caso, en el caso de Gay, el señor este, la política económica no existís, pero ahí, en el caso de Piernas tampoco. En el caso de Espejo no aparece la política económica prácticamente, es que el Estado no existís. O sea, el problema que tenía darrere es que moltes vegades ni se le presta atención al Estado. En definitiva, ni una concepción en toda la línea que yo que estoy indicando ahí de autores españoles, y es que o bé no se fa mención al Estado, porque la economía política es una actividad descentralizada, podría ser una lógica siempre que se tenga como referencia la economía en el segle XIX, que lo mío era molt descentralizada y que el Estado no intervenía molt, etc. Pero las cosas estaban cambiando progresivamente y estos autores, pues no es una selección, y la selección que acaba conduint a que la política económica no te sentís, porque el Estado intervé de una manera residual, y con que te residual no es irrelevante la política económica. El sustracte en el cual se ha de entender la aportación de Brugada para saber si él dona un pas o no, porque este es el trasfondo que tenía darrere. ¿Quién es la aportación donada la política económica a los medios internacionales? Dos, la situación en España. ¿Quién es la aportación de Brugada? Pues la primera es pues, que gracias a él comienza a destacarse que la política económica tiene singularidad, tiene relevancia en sí mateix. Todos los autores que he posado en la anterior transparencia dicen que o el Estado no se merecía ni un capítulo dins del manual de economía política, o se limitaba el Estado a establecer una serie de donar una serie de servicios, que era seguridad y defensar un poco la propiedad, etc. Y por esa razón requería un poco de ingresos para tratar de abastir este tipo de funciones. En definitiva, no se va molt de las aportaciones de Jevon que había hecho en anterioridad, y que esto en España no se va més endavant. Se ha de esperar a Víctor Brugada per a donar este pas. No sols se li dona per fi una rellevància a la política econòmica, sinó que a més comença a tractar de sistematitzar què és la qüestió de la política econòmica, i en aquest sentit comença a establir una sèrie de programes. O sea, no es que tenga un capitolet, sino son toda una serie de programas articulados, y en los cuales, programas docentes, en los cuales se detecta ya que deben aparecer una serie de objetivos. Efectivamente, parte de los objetivos son el crecimiento económico en Temenara, en forma de renta y de riqueza, pero de todas maneras es curioso porque en aquel momento esta persona ya comienza a indicar que no solo se pueden tener visiones estrictamente economicistas de los objetivos, sino que se ha de anar més enllà i s'ha de apostar per valors i socials. És de veres que en aquell moment Brugada tenia en el cap la Revolució d'Octubre, i en aquest cas era més reformista i deia: jo puc intervindre, però no puc anar-me a una qüestió que és rebutjable com seria la Revolució d'Octubre. Però el que sí que és cert és que, com a mínim, és cert que manté esta pluralitat d'objectius que després se varen estretar i després s'han tractat d'anar ampliant d'una manera un poc discutible. El segon element interessant és la seua dels instruments, les polítiques concretes que se podien aplicar, que el que destaca és la qüestió de l'aplicació de polítiques sectorials, tal com sabien, seguint l'esperit alemà, però també destaca les polítiques de caràcter més intrasectorials o monetàries financeres. És a dir, el que fa en definitiva Brugada és sumar la línia alemana i italiana de la política econòmica, el qual tracta de donar un pas més endavant. Ni uns se clavaven en uns i ni els italians en els altres,
pero así Brugada va a conseguir o va a tratar de donar el pas de fusionar la tradición alemana y la tradición italiana. Bé, junto a este tipo de aportación, merece la pena destacar la creación de toda una infraestructura, no son sus treballs, sino que va a ser toda una infraestructura para donar eixida a toda esta nueva disciplina que merece la atención. Es la creación de toda una infraestructura docente a través del laboratorio de ciencias económicas, que está orientada a política económica, y el bulletí que va a comenzar a editarse en el año 24. Esta es un poco la primera aportación, pero la aportación concretamente sobre política económica. Pues la primera política, la primera gran aportación es el cambio en la estructura mental que suposa y que detecta en aquel momento y que responde a la que la realidad está cambiando y que gran parte de los autores españoles no la habían detectado. Es que el capitalismo había cambiado, estaba cambiando de naturaleza cada vez de una manera más rápida. Y en ese caso no era posible cada vegada entender en una sociedad capitalista sin la intervención del Estado y, por tanto, sin entender qué pasa en la política económica. Ese sí. Por tanto, es el que dona este pas y trata de fundamentarlo a través de todos los estudios. Insistís, es interesante este tipo de visión. En el libro, en el trabajo, aparecen en gran mesura a vegades trozos que estret del propio autor para que quede clara la seua propia visión al respecto. Pero esta visión contrasta en todos los anteriores autores que, fins i tot, en el Science 30, le donaba prácticamente una atención nula al Estat, cuando en el caso ya en el Science 20, el caso de Brugada ya indica que el Estat hasta cambian, el Estado es una muestra del cambio en la naturaleza en el propio capitalismo. ¿Qué es lo que ocurre? Que si que volem entender qué es lo que pasa en las nuestras sociedades, o fem alusión a qué pasa en el Estado y las relaciones en el Estado y el sector privado, alias mercat, que se diu ara, o no entendemos qué es lo que pasa. Y, por tanto, en este sentido, la política económica pasa a tindre un papel esencial en la explicación de las sociedades, actuales. Es necesario hacerla aludir a la política económica. La política económica, en gran mesura, ya no se va a poder, no, ya no es un reducirse desde este punto de vista, porque ha cambiado la base de la naturaleza del objeto. Ya no es posible reducir la estricta economía, que es una economía descentralizada, tipo de economía política, no es reducible estrictamente a la economía, y en ese caso es necesaria la disciplina como tal de política económica. La segunda aportación, per tant, adicional, ve per la síntesis que me procedís de este tipo de intervención, pero no estrictamente desde el punto de vista alemán o desde el punto de vista italiano, sino sintetizar una vía y la otra. Donada este tipo de situación, ¿qué es lo que va a pasar después en Brugada? ¿Quién es la herencia de Brugada? Pues la herencia de Brugada la pueden tindre esencialmente, ahí he posat en diversos colores y tamaños, para que quede clara. La gran herencia de Brugada ve a través de Ildefonso Cuesta, que a lo mejor sí que este personaje ya sí que se coneix més, Este también va a entrar en las escuelas de comercio en Bilbao. En aquel momento también va a ganar una plaza Gerardo Abad, pero lo que pasa es que este va a ganarla, va a mantenerla, va a editar en La Coruña un libret como el que feía Brugada, pero no ves que va a ser en el año 34 o 35, no me recordé ahora, y después va a comenzar la guerra y se va a acabar. Y después este señor va a viure, porque después le detecta que va a ser, pero se va a dedicar a otro tipo de cuestión, sino a la política económica. Per esa raó, en el llibre apareix como a catedràtic, porque va a ocupar una cátedra durante un par de años en La Coruña, pero que después se va a quedar trencat. Posa en color gris la figura de Pere Gual, que también va a guanyar una cátedra, se va a crear así una cátedra en el mateix any, pero posteriormente, de política económica. Lo que pasa es que se va a crear en la Escuela de Comercio y después ya es Juan, después va a pasar a la facultad, cuando se va a abrir, en la cual va a estar un año, me parece que va a estar, y después ya se va a jubilar y va a seguir en otro tipo de cuestiones. Pero igual, en cara que tenía en relación y va a escribir en los documentos que va a publicar Brugada,
no se puede considerar que sea de la tradición y tenía una tradición absolutamente distinta. El que es tradición directamente es Ildefonso Cuesta. Ildefonso Cuesta sí que va a mantener una cierta influencia, pero es el país arrabo posat en puntets, les flechetes, en Emilio de Figueroa y Fabià Estapé. ¿Quién es el problema? Que el problema de esa influencia pues, está mediatizada por la guerra civil. Es el problema que aparece. ¿Quiénes son los límites de todo este trabajo que va a hacer, desde el meu punto de vista inmenso, Brugada? ¿Quiénes son? ¿Por qué no se ha transmès? Porque, de fet, moltes vegades, la idea que se'ns ha donat a la gent que estem en política econòmica és que política econòmica començava en Emilio de Figueroa i en Fabià Estapé i començava en les facultats de dret. Este treball, el que va posar de relleu és que la política econòmica sorgís en les escoles de comerç, lo qual no és estrany, perquè, en definitiva, tenia les escoles de comerç, el que feia era tractar d'organitzar un dels àmbits en què realment intervenia l'Estat directament, que era el comerç exterior, perquè l'interior cadascú personalment anava a la seua llevat de la qüestió impositiva. Quins són els límits a l'herència de Brugada? Pues el primer problema és el trencament que significa la Guerra Civil. La Guerra Civil va ser un trauma intel·lectual así y per tant pues va a ser un problema greu. Un segon problema és lo que passa en els anys 40. I en els anys 40 és que comença per un nou paradigma, comença a il·luminar la política econòmica o les accions de l'Estat, és el keynesianisme, cada vegada se fa més fort i en aquell moment totes les visions que eren pre-keynesianes estrictament de ser d'abans, no és que siguin pitjors ni millors, són distintes, queden obsoletes i queden arrasades pel pensament keynesià. Les intervencions de caràcter més sectorial queden en part amagades per aquesta visió d'intervenció macroeconòmica via la demanda agregada i tota la qüestió que va sorgir a partir d'aquest moment. És a dir, el canvi de paradigma va deixar les aportacions de Brugada en un costat. I per altre costat, un altre element que cada vegada va ser més fort i que ja en els anys 80 va ser espectacular, és el domini de la visió anglosaxona de la política econòmica. És a dir, ja en la part alemana queda del seu costat, la italiana queden com poden, i després cada vegada més queda més clar que en definitiva la política econòmica és el que fan els polítics en el seu cas, o en el cas de, per exemple, el meu departament, jo sou d'economia aplicada, unitat social de política econòmica, però d'economia aplicada, en la qual la part que se deduï és la teoria i després se va aplicant i n'hi ha un dels casos, l'aplicació d'intervenció de l'Estat. És curiós perquè aquesta visió no té res que veure amb la visió que va apuntar Brugada sobre el canvi en la naturalesa del capitalisme. Bé, quina és la situació de Brugada i l'herència i les reflexions que podem fer respecte a l'actualitat? Pues bueno, la primera és, ella va apuntar en aquell moment que era necessari construir una teoria de la política econòmica i sí, pues és necessari construir una teoria de la política econòmica. El que passa és que les condicions han canviat i és un problema. Per altre costat, un dels elements necessaris és reubicar dins d'aquesta teoria de la política econòmica, el que passa és que posa com a necessitat, si volem entendre les nostres societats, posar l'Estat probablement en el centre i tractar de mirar quines són les seues relacions en la resta del sector privat i quines són les relacions entre sector privat i sector públic. Però, clar, això significa que jo no puc prescindir de les intervencions de l'Estat, que són totalment polítiques, són polítiques, si agrada o no agrada. En aquest cas, si me'n vaig deixar de les parts estes, pues no acabo d'entendre res. Si és que la pretensió és entendre. Si són altres pretensions, ja no entraria en discutir-les. Per altre costat, és el que significa és que si és que volem
fer una teoria de la política econòmica seguint aquelles idees apuntades fa un segle per Brugada, per lo que passa és que les visions economicistes i les visions anglosaxones de la política econòmica tradicionals ortodoxes pues, tindrem que deixar-les de costat, tindrem que recuperar altre tipus de visions o crear-les de nou. I finalment, en definitiva, no sols tindrem que fer això, sinó que tindrem que anar reivindicant una visió que no siga una política econòmica aplicada com a aplicació de l'economia. És a dir, el que ja no podem fer és quedar-nos en les economies aplicades, perquè en definitiva empobrís l'explicació i limita la capacitat d'entendre i fins a tal moment en què és impossible realment entendre res. I d'aquesta manera acabaria. Moltes gràcies per la teva atenció.